Els animals. Grup 1. Gala, Juna, Adrián, Ayub i Òscar Valera. Què és un fòssil? Un fòssil és un ésser que pot viure el passat que s'ha petrificat. Quin tipus de fòssil hi ha? Els fòssils poden ser de plantes o d'animals. Tipus: empremtes o rastres. Són petjades i, per exemple, si una serp anava per la terra, deixava el seu rastre. De parts dures. Ossos i closques. Molt poques vegades de parts toves. Caus. On vivia quedava la forma del cau. Escalentadors. Grup 3. Nom. Laila. Júlia. Pau. Ilias. Què és una roca sedimentària? És una roca on pot haver fòssils, per exemple, marets. L'arena, el fang i les pedres d'un llac, riu o fons marí són els sediments que es van depositar formant capes. Aquests es van endurint formant una roca sedimentària. És fàcil tornar fòssil? No, és molt difícil, perquè s'han de complir tots els factors de fossilització. A més, moltes vegades, quan un animal es mor, o es podreix o se'l mengen altres animals. Ja ho he acabat? Un aplaudiment. Los buscadores de fósiles. Grup 5. Aina, Joan, Montse i Òscar Rodríguez. Quins són els fòssils més comuns? Les parts dures dels animals són les que es troben més, com ossos i closques. Podrien arribar a ser a conservar les pastures? Sí, si no hi ha oxigen. Els miniparentals. Adrià, Cristian, Jaiza i Alexandra. En Cristian s'ha anat i jo li faré el seu treball. Què és la paleontologia? La paleontologia és una ciència que estudia els fòssils. Què necessita un paleontòleg per treballar? Han d'anar a una zona que hi hagi roques sedimentàries. Necessiten martells, taladres, pinzells, agulles, coladors, garrotilles, catxes, classificadors, ordinadors, tendes, etc. Molt bé. Els fòssils, grup 2. Carla, Nando, José, Ariana. A on es troben els fòssils? Ha de passar de vora d'un riu o d'un llac. Ha de passar ràpid perquè si no es podreix o un animal es pot menjar. El sediment que el cobreix són pedres, fang i arena. Després, amb els anys, s'endureix i es torna una roca sedimentària amb un fòssil dins. A on es troben? Es troben a prop d'un riu o d'un llac quan s'han mort i són pedres sedimentàries. Els paleontòlegs, grup 6. Manuela, Ivan, Dayan, Gustavo i Miriam. Tots els dinosaures es van poder convertir en fòssil? No, perquè hi havia dinosaures que no morien de vora d'un riu o un llac i no es podien convertir en fòssils dins d'una roca sedimentària. Per què serveixen els fòssils? 1. Serveixen per saber com eren els animals i plantes del passat. 2. En quin ambient vivien? Doncs marí, platja, llac, riu, etc. 3. En quin clima hi havia en l'època en què l'ésser es podia convertir en fòssil?